Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Vols dir que aquesta és la millor solució? No ho sé. Necessito les espelmes. Encara estic sense llum a casa. I com és això? Quan vaig arribar l'altre dia i vaig encendre un llum, em va petar la instal·lació elèctrica, però ja he trucat a la companyia de la llum. Un llum? La llum? Però llum és masculí o femení? Ei, ben vist! Mira. L'aparell que fa llum és el llum. Per tant, el que va fer malbé la instal·lació va ser un llum. En canvi, l'empresa que subministra electricitat és... la companyia de la llum. Ah! En femení, la llum es refereix al fenomen en general, a la claror. I per tant pots dir que un llum fa poca llum. Doncs no pot ser que et quedis sense llum. Has d'escriure una carta de reclamació, perquè per telèfon no et fan mai cas. Tens una fulla? Ara et vols afaitar? Afaitar-me? Deia una fulla per escriure la carta. Aleshores, és un full. El paper per escriure i imprimir és sempre un full, en masculí. Són fulles en femení, les dels arbres o les d'afaitar-se. I gràcies, però ja he fet la reclamació per internet. Sí, guapa. Molt d'internet, però encara vas amb espelmes. Algunes paraules canvien de sentit segons el gènere. El llum, la llum. El full, la fulla.